Salvador Vendrell diu que la biografia de Joan Baldoví és un homenatge a tota una generació que va néixer en els anys 50 del segle passat, que va tindre la sort, o no, de poder estudiar a la universitat i que es va incorporar a la vida política des de posicions d'esquerres i de recuperació de la personalitat del nostre país. Una generació que, com diria Rafa Xambó, encara hagué de batallar contra les darreres flamerades del franquisme en nits clandestines de reunions, d'accions de carrer, assemblees, pamflets, pintades i fins i tot carreres davant de la policia. Res per a enorgullir-se ni presumir davant del personal. Senzillament ho van fer perquè no podien fer una altra cosa. Per a mi, personalment, una de les persones que millor ho representa és el nostre protagonista d'avui, Joan Baldoví. Si em permeteu, enfocaré aquesta primera part de la presentació des d'una perspectiva una miqueta personal. I és que recorde clarament quin dia vaig conèixer Joan Baldoví i estic segur que ell, encara que per la seva activitat haurà visitat 1000 llocs i haurà conegut a 1000 persones més que jo, és possible que també se'n recorde. Fa exactament 5 anys. Era l'any 2013 i feia només un any que jo m'havia afiliat a Compromís, en plena voràgine de la lluita per la defensa de l'educació pública a l'institut, a les escoles de la ciutat. I bé, corria un dissabte pel matí quan es va realitzar a Ontinyent la constitució del nostre col·lectiu de Compromís per la Vall d'Albaida, col·lectiu que avui tinc la responsabilitat de representar així. Un amic i jo havíem quedat que aniríem, però abans havíem quedat per esmorzar, per a variar, i la veritat és que es va allargar la cosa i se mos va fer una miqueta tard. Quan vàrem entrar en la sala on s'estava fent l'acte, Baldo estava acabant la seva intervenció i la va interrompre per a preguntar-nos si érem els dos xavals de l'institut els que s'havien quedat esperant. Jo, amb 16 anys encara, la veritat és que em vaig posar tot roig. I en acabar l'acte, Baldo, així com és ell, va vindre a saludar-nos i em va preguntar com em dient. Jo li vaig dir, jo soc Nico, de Nicolau, perquè per variar, Nico, Kiko, com? I vaig dir, doncs Nico de Nicolau. I em va dir, el meu paisà, Nicolau Primitiu, de Sueca, deia una cèlebre cita que era treballar, persistir i esperar. I este és el punt on volia arribar en tota la historieta, no? Treballar, persistir i esperar. Són 3 verbs que es conjuguen al llarg del llibre que avui presentem ací. Una biografia política, la de Baldo, que és molt semblant a la de moltes de les persones que avui ens acompanyeu ací. Una història de remar a contracorrent durant molts anys en què, com va dir també la nostra companya i portaveu Àgueda Micó, no estàveu travessant el desert, sinó que l'estàveu llaurant. Llaurant per a construir el projecte que avui, juntament amb l'impuls de les noves generacions de valencianistes que ens hem incorporat, estem desenvolupant amb orgull, no sense obstacles, des del govern de la Generalitat, des del govern de nombrosos ajuntaments del país, des de la Diputació de València, el Congrés dels Diputats i fins i tot amb representació a l'Europarlament. Un projecte polític que, com tots els projectes que es volen exitosos, ha anat evolucionant i a més ha de seguir fent-ho. Ha de seguir fent-ho de la mà de la societat a la qual aspirem a representar i a defensar. Perquè encara que passar de denunciar a enunciar, que passar de la resistència a l'hegemonia siga una de les coses més complicades en política, més encara per a un moviment tan silenciat, tan atacat i fins i tot tan humiliat com el nostre, hem de fer un esforç i hem de ser capaços d'analitzar adequadament les coses, de reivindicar un país de la raó front a un país de l'emoció al qual ens volen portar. Ho hem de fer des d'un prisma realista, que ens permeta donar les millors solucions als problemes de la societat i de les persones i les millors respostes als reptes que se'ns plantegen. D'això parlava Baldo esta setmana en una entrevista per a VilaWeb, que la veritat és que va estar bastant interessant. I deia que de ben jove me n'adone que des de determinades posicions en el meu poble no avançàvem. És un procés personal. Veus que t'has d'acostar a la gent, que has de ser com la gent, si realment vols influir i canviar alguna cosa en el teu poble. Que tu pots caminar 20 passes o 30 davant de la gent perquè hem d'estirar per a que hi hagi progrés en la nostra societat, però un polític no pot limitar-se a acontentar allò que hi ha. Malgrat tot, no pot anar 1000 passos per davant de la societat a la qual vol representar. I per això van fundar una falla, van fundar un grup de danses, van fundar un centre excursionista, perquè la gent veja
que els valencianistes no es mengem a ningú. Personalment pense que aquesta reflexió és bastant encertada i que a més ha tingut la seva demostració empírica, perquè després d'alguns xicotets fracassos per haver d'entrar a l'Ajuntament de Sueca, aquest canvi d'estratègia municipal va fer que Baldo assolira, junt amb el seu equip, l'alcaldia del seu poble i poguera començar a fer realitat somnis que podreu trobar, si així ho desitgeu, en una cançó que li va fer un grup de gent de Sueca en suport a la seva candidatura a la reelecció com a alcalde. És aquella que diu: Baldo, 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 Baldoví, tu tindràs que repetir... Està en YouTube, si voleu la podeu buscar. És graciosa. Una experiència, la de la política municipal, que sens dubte ha forjat el seu tarannà, humil, sincer i sobretot amable i respectuós també amb la gent que pensa diferent que nosaltres. Però la fita més important de la seva carrera política, i probablement sense la qual avui no estaria així amb nosaltres en la presentació d'aquest llibre, és la d'haver aconseguit ser el primer diputat valencianista d'esquerres des de temps de la Segona República. Des de l'any 2011, Baldo és la nostra veu a Madrid. Ha aconseguit posicionar els problemes i les reivindicacions del País Valencià com el finançament just o les inversions justes a la política estatal. Però a més, i igualment important, és també un líder per a molta altra gent que viu a la resta de l'Estat i que durant massa temps s'ha trobat òrfena d'una opció política que defensara valors tan universals com la lluita contra la corrupció i la defensa de l'ètica pública, el rescat de les persones front al rescat de la banca, l'impuls d'una economia productiva i no especulativa, l'impuls de les energies renovables i del respecte pel nostre entorn natural i, en definitiva, valors que ens remeten a la preservació de valors tan bàsics com la dignitat humana, i que qualsevol persona treballadora pot compartir. I és que el nostre valencianisme, el que representa Joan Baldoví, es basa en situar les persones en el centre de la nostra actuació política i treballar per millorar el seu benestar i la seva vida diària. Perquè al cap i a la fi, com diu Lluís Llach en la seva cançó Jo hi soc si tu vols ser-hi, de res no en valen banderes que no ens facin d'abrigar i pel fred de la llarga espera del gran nom llibertat. Que sense tu no ens serveix cap senyera ardent, ni símbols ni gestes t'han de sotmetre perquè tu ets qui mou el vent. Per a mi és un plaer compartir amb Baldo i amb totes i tots vosaltres l'ambició per un futur més digne per a totes i tots i sobretot saber que al cap i a la fi estem així parlant d'una persona que per damunt de tot se sap persona. Se sap Baldo, un digne i humil mestre d'escola de Sueca que, com ell mateix diu, jo vaig ser un mal estudiant perquè m'apassionava la política. No anava a classe i sí a totes les assemblees. Afortunadament, després vaig fer uns altres estudis mentre treballava i això que tinc avui en dia. I avui, quan veig els xicons joves, sempre es dona el mateix consell. Primer acaba els estudis, busca't la vida laboral, no siga que et trobes als 35 anys que no tens res més i que hagis de matar per poder continuar en política i guanyar-te la vida. I he vist casos dramàtics. Per això és bo tindre una activitat laboral perquè et dona perspectiva i sobretot independència. Sempre he dit el que pense perquè sé que si s'acaba la política me'n vaig al pati amb els xiquets a fer educació física, que és una cosa que també m'apassiona. Jo puc dir que tinc l'honor de ser un d'eixos xicons joves, és que li ho ha dit, i sols puc dir així davant de totes i tots vosaltres que et farem cas, Baldo, i que com tu bé dius, quan toque regarem. Moltes gràcies a totes i tots. Gràcies a tots i a totes. És un plaer estar ací i també d'alguna manera en companyia de Nico representar a tota la gent de la Vall d'Albaida, que estem ací presents. Jo començaria en un titular i és que el llibre que presentem avui ací demostra el triomf d'una persona normal, d'una persona valencianista normal. Per tant, també el que implica este llibre és el triomf del valencianisme polític. I jo crec que d'això hem d'estar tots i totes molt orgullosos, sobretot la gent a la que este llibre també va un poc dedicar, i és la gent de la generació de Joan Baldoví, la gent que va néixer en els anys 50 i que són el nostre precedent i que són la gent que quan nosaltres vam començar estaven així, i així a la Vall d'Albaida també va ser així. A mi m'agradaria fer un símil perquè així som tres persones de compromís i cadascuna de nosaltres som d'una generació diferent i representem, diguem-ne, que a una part diferent del projecte. Baldo, que és de l'any 58, enguany ne fa 60,
Jo, que soc del 78, enguany ne faig 40, també, o sigui que estem ahí. I este xiquet xicotet que tinc al meu costat, enguany que són 22... 21, veus? 21. Entonces, diguem-ne que estem en 3 generacions en la que estem de 20 anys... Bueno, de Boro no cal que parlem perquè ell és l'escriptor. Però de les 3 persones que estem així sentades representant Compromís, diguem-ne que n'hi ha 3 generacions, no? De 20 anys, en 20 anys estem així treballant pel valencianisme i la veritat és que, doncs, bueno, això és un plaer veure a persones, quan jo vaig començar, doncs, cap al 98, 99, 2000, quan començava el blog, no? Diguem-ne que jo, així, en esta taula, podia representar la generació blog, Baldo la generació UPB i Nico la generació Compromís. Doncs, bueno, quan jo vaig començar en la generació blog, els meus referents en la comarca, la gent que me vaig trobar quan van començar, doncs així n'hi ha 2, per exemple, Rafa Francés, que veig allí darrere, i Rafa Portero. N'hi ha molts Rafes, Rafa Francés, Rafa Beneito, Rafa Portero, Rafa Benavent, Juli també està per així, també és una persona que quan van començar, Molina de Bocairent. La veritat és que molta gent que estava en aquell moment i que ens va ajudar a la gent que ara estem així, i ne veig molt entre el públic, gent que ara té molta responsabilitat, com és la gent d'Albaida, amb Josep, amb Sergi, l'altre Josep, el metge, Lucía, que també està per allà darrere, Jesús, l'alcalde d'Agullent i tota la seva gent, Manel en Bocairent, Julià i Ruth en l'Olleria, que vam començar junts, Sílvia, que també és de la nostra generació, encara que entra posteriorment, però representa la mateixa generació que nosaltres, i molta altra gent de la comarca que la veritat és que en aquell moment van començar i que ara, afortunadament, podem dir que estem treballant pel nostre projecte polític. Bueno, Mario també, que és quinto nostre, encara que no va entrar en aquella època i també està en responsabilitats en l'alcaldia d'Otos. Molta gent que ara tenim l'oportunitat també de treballar, no? I després tenim a la generació Compromís que tenim així plantats en un raconet, gent que se ho està currant moltíssim i que ens està donant també moltes lliçons, no? A banda de Nico, Maria, Gonzalo, Josep, Tono i tota la gent que esteu per ahí. La veritat és que a mi me passa una cosa, igual com a Baldo. Baldo ve del PSAN, en els seus inicis, i del PSAN va passar políticament a la UPB, i la veritat que per a ell també era, quan va fer això, era una forma de passar un poc al pragmatisme polític, no? Passar de la part més ideològica, de la part més essencialista, si vulgueu dir, no? De quan eres jove i penses que tens la raó absoluta i que el teu moviment, el teu sindicat o el teu partit és el que salvarà el món, i després baixes a la realitat del teu poble i te dones compte que, per molta raó que tingues, la societat, el poble, va per un camí i nosaltres anem per un altre. A mi em va passar alguna cosa paregut. Jo vaig començar en l'AEN, en l'Assemblea d'Estudiants Nacionalistes, que era com un pesant però universitari. I també teníem la veritat absoluta del món mundial. Per a nosaltres, fins i tot des del BEA, i perdoneu-me tota la gent del BEA que està així, fins i tot des del BEA estaven totalment equivocats i nosaltres és que sabíem com s'havia de construir nacionalment este país. I la veritat és que quan comencé a participar en el blog i en la política municipal, en el meu poble, jo comencé les llistes electorals de l'Olleria l'any 99, quan tenia 20 anys, que vaig de fer, te dones compte que la realitat no és la que te trobes en la universitat, en el teu sindicat ahí arreglant el món, sinó que és una altra totalment diferent. I quan entres a governar i eres regidor del teu poble o regidora del teu poble, en este cas encara més. I ahí també Baldo és una cosa que diu al seu llibre i que jo estic totalment d'acord. Crec que tot el món, i suposo que molts de vosaltres també, tot el món que es dedica d'una forma o d'una altra a la política hauria de passar per ser regidor, alcalde o alcaldessa del seu poble, perquè això te dona un sentiment d'hiperrealitat i t'ajuda a afrontar les coses des d'una perspectiva molt més propera, perquè els veritables problemes que ens trobem en la vida i en la política sobretot són aquells que naixen de les realitats de cada poble. I així recupero una frase que deia Portero en aquella època, jo recordo quan començàvem fent els mítings, que Portero sempre deia que ell va néixer, que ell havia nascut i que era fill de la plaça del seu poble, i
i mos transmetia i ese sentiment que nosaltres després també transmetíem a la gent en els nostres mitis electorals i quan parlàvem de que nosaltres, la gent del bloc, érem la gent de casa, no? Érem la gent del poble, la gent de la plaça del poble. I és important que ara que estem governant este país, que tenim presència en totes les institucions, que qui anava a dir-nos això fa uns anys, qui anava a dir-vos als que vau néixer en els anys 50, que en el 2018 estaríem governant la Generalitat Valenciana i tindríem, per exemple, una representació magnífica i un lideratge tan potent com el de Joan Baldoví en el Congrés de Diputats, doncs això és real i si s'ha pogut fer ha sigut gràcies a vosaltres. Vosaltres vau encetar el camí i nosaltres l'hem continuat, però jo crec que s'ha de tindre molt en compte que este llibre és un homenatge a tots els valencianistes que vau començar en una època molt complicada a fer valencianisme des de les trinxeres. I com bé ha dit Nico, i això ho vaig dir el dia que vaig ser triada secretària general del bloc, no estàveu travessant el desert, estàveu llaurant-lo per a que ara, entre tots i totes, poguérem ja cultivar i plantar i veure créixer la llavor de tot aquest treball. Després d'això, dir que hem sigut regidors, Baldo va ser regidor, va ser alcalde també després. Jo també recordo en l'època que hi va tindre l'alcaldia de Sueca, era l'alcaldia més important que n'hi havia en aquell moment. Nosaltres a l'Olleria també, Julià, el meu company, va entrar d'alcalde també en una moció de censura que vam fer al poble, ens vam posar a governar i recorde que Julià sempre anava a buscar a Baldo perquè l'acompanyara a la Diputació de València, governada en aquell moment per majoria absoluta del Partit Popular, per a intentar traure algo de diners i subvencions per a la gent del bloc. I clar, pareix que no faig tants anys, però ja fa 10 anys d'això, i ara quan vas a la Diputació de València te trobes als diputats i a les diputades, a la vicepresidenta de Compromís, que damunt de que t'atenen en els braços oberts, damunt donen subvencions de forma totalment objectiva i transparent, i això ha fet que ara, en el 2018, els pobles gaudisquen de molts més recursos econòmics per part de la Diputació de València perquè Compromís hem entrat i estem governant d'una altra manera. Jo crec que això també mos ha de fer sentir orgulloses i orgullosos de que estem governant i a més estem demostrant que es pot governar d'una forma diferent. Una cosa en la que Baldo i jo no estàvem d'acord, també vaig a dir-ho, no tinc que dir només el bo, va ser quan van començar tota aquesta aventura de Compromís. Baldo era una persona, jo crec que també per la seva experiència i per la seva trajectòria, que va apostar clarament per Compromís des del principi. Ella ho tenia clar, jo no tant, la veritat. Suposo que molts de vosaltres ja ho sabeu, no? Que a mi em feia por, pensava que el valencianisme polític que representava més el bloc en aquell moment podria veure's d'alguna forma acorralat o aigualit per aquesta plataforma, per aquest projecte més ample, i la veritat és que conforme va avançar Compromís i conforme vam veure que es convertia en un instrument polític perfecte per a permear en la societat, i al final és el que volem tota la gent que estem en aquest projecte polític, no? Construir socialment i políticament el nostre país i que la gent t'escolte i s'equipare en tu, no? Generar aquesta empatia, la veritat és que me vaig convèncer de que efectivament havíem fet molt bé en apostar per Compromís, i crec que això també val la pena dir-ho, no? I va ser important en aquell moment que gent com Baldo donara suport a tot aquest procés que vam engegar i que molts que no ho teníem tan clar després ens vam sumar en companyia d'ell. Ara mateixa han passat moltes coses, ha plogut molt, no plou tant ja, aquesta frase feta l'haurem d'anar canviant, lo de ha plogut molt, però ara tenim a Baldo en Madrid. I la veritat és que Baldo ens representa molt. Jo quan veig intervencions com la que ha fet esta setmana, li ho estava dient abans, no? Posant a Toni Cantó en el puesto, no? A la gent de Ciudadanos, la veritat és que ens sentim molt representades i molt representats, no? Perquè damunt, si Baldo té una cosa que és molt bona, i ho he dit al principi, que és una persona normal i que és una persona molt natural, i això també fa que la gent, no només nosaltres, no només la gent que estem més clavada en este projecte polític, sinó que la gent del poble, la gent normal, que és la majoria, també el veja en molta proximitat, i això és molt d'agrair. Jo crec que una de les coses claus que hem aconseguit Compromís és que la gent veja a la política i als polítics com a persones properes, de proximitat, i que som
pues, normals i corrents, no? Persones com ells i com elles. I jo crec que també Boro en este llibre ha volgut transmetre també això, aquesta imatge de normalitat, no? I ell diu en el pròleg que este no és un llibre que parla d'un superheroi i conta qüestions, no, sinó que parla d'una persona normal en el que ens sentim tots i totes molt representats. I vaig acabant perquè tenen que parlar els protagonismes. Jo només volia acabar fent una reflexió. I és que ara mateix estem en una situació, el valencianisme polític, en la que no havíem estat mai, però jo el que vos vull dir és que evidentment no aconseguirem totes les fites que vulguem, almenys no les aconseguirem d'avui per a demà. Jo el que vos vull transmetre és este camí que vau començar molt de vosaltres fa tants anys, és un camí que té molt de recorregut, que ara n'hi ha un canvi de paradigma des que estem al govern, que no podem deixar perdre aquesta oportunitat de continuar governant este país i de que hem d'aconseguir, i crec que és una cosa que totes les generacions del valencianisme polític estem d'acord, des de la UPB, passant pel Bloc i acabant en Compromís, i és que volem que el nostre projecte polític, volem que el valencianisme polític siga hegemònic en la societat valenciana, siga un projecte polític que dure molts anys i que estiga si present, estiguem al govern o estiguem a l'oposició, i que sempre siguem un referent per a tota aquella gent que vol transformar el país des d'un punt de vista no només nacional, que per supost que sí, però sinó també social, feminista, ecologista i d'esquerres. Jo crec que aquest és el moviment que estem construint ara mateixa entre tots i totes, i que això ha de perdurar per damunt de qualsevol de nosaltres. I crec que també és important i hem de tindre clar que este projecte valencianista nostre no té per què ser, generar aquesta hegemonia no té per què ser una còpia del que han fet altres territoris o altres nacions de l'estat espanyol. Nosaltres no tenim per què ser ni com els bascos, ni com els gallecs, ni com els catalans. Nosaltres som valencians, tenim la nostra pròpia idiosincràsia i la nostra forma de fer nacionalisme, de fer valencianisme, no és la té que marcar ningú, té que ser la que nosaltres mateixa decidim. I crec que és importantíssim això també tindre-ho en compte per a projectar-se cap a l'estat espanyol, cap a Europa i cap al món com un projecte polític potent, que ho som, que sempre ho hem sigut, i que ara amb molta il·lusió, amb molta alegria, amb molt de comboi, tirarem endavant i perviurem. I moltes gràcies, i li passo la paraula al protagonista, Joan Baldoví. Ara a mi m'emociona molt i m'emociona molt fàcilment, i m'indigna també amb la mateixa facilitat. I en això jo crec que la capacitat d'indignació no és la mateixa, i la conserva i fins i tot l'augmenta. I per això l'altre dia, quan va eixir el moniato este, i em perdonareu, és que no entenia ningú què és el que estava fent, perquè havia firmat a favor. És a dir, allò era una proposta d'unes recomanacions per a la PAC agrària que podien compartir àmpliament moltíssima gent, i que fins i tot havia firmat, era una proposta de Podemos, l'havia firmat el PSOE i l'havia firmat ell. O sigui, estava la firma en ell. I és allí i comença a pegar, a ruixar els de Podemos. Jo tinc quimera, i això us ho dic per a començar, jo tinc quimera que algú li ha dit que ha de ruixar a Podemos i a Compromís. Perquè si n'hi ha alguna cosa darrere de Ciutadans, evidentment és menys que estan pensant molt. I jo crec que no és de baix. No és de baix perquè tot el món se sorprenia. Dius, home, si estem parlant d'agricultura, per què collons estàs arruixant-los contínuament a aquells? I de passar, dius, i ara arruixes de Compromís, perquè probablement també tindrà, per desgràcia, probablement serà diputat en la pròxima legislatura. Espero que només siga diputat en l'oposició. Però algú li ho diu, i per això me va tocar eixir, i això que dius que portaves una intervenció escrita, jo volia parlar realment de l'agricultura valenciana i vaig parlar més d'ell que d'agricultura valenciana, perquè el fetge és el fetge i me va eixir del fetge. També sabia que quan li pegues, li arruixes a Toni Cantó, a l'endemà és èxit segur en les xarxes socials i així n'ha sigut, vull dir, s'ha compartit molt. Però el loro que Toni Cantó, a banda de
de ser un moniato, però és un moniato que darrere porta, diríem, tota una sèrie d'indicacions, i crec que res del que fa avui és gratuït. Després, jo de Nico, d'eixa no me'n recordava. Jo me'n recordava una altra, que venia contant-li-la a Boro quan veníem. Jo de Nico me'n recorde perquè jo crec que el meu primer míting el vaig fer als 19 anys en Riola, i jo tenia una vergonya que jo crec que va ser un desastre. I clar, quan vaig fer un míting així, crec que era una campanya autonòmica, en companyia d'ell, li vaig preguntar l'edat i me va sorprendre que tinguera 19 anys. I li vaig dir que si als 19 anys era capaç ja de fer això, probablement tenia una carrera important de política. També li vaig dir això sí, primer acaba el que estàs estudiant i busca't la vida, i després tens per a fer política ja tota una vida. Jo porto tota la vida i al final vaig ser alcalde vora els 50 anys i per ahí, i diputat ja en 53 anys. I en Àgueda, la primera que la vaig conèixer jo crec que va ser una trobada de Moixerán, que és el meu poble, i vaig veure que una roja se'n pujava per allà dalt, i clar, aquesta monya era inconfundible, és la primera imatge que tinc d'ell. I ja que has nomenat la institució de la Diputació, és important que hagi canviat, perquè efectivament jo no ho recordava, però ho heu recordat, quan Julià i jo anàvem allí, crec que ens va rebre Juanjo Medina, una persona que està avui hasta les celles, o sigui, la merda li arriba ja per damunt de les celles. I recorde l'amabilitat que va tindre amb nosaltres, però evidentment era això i prou. Amabilitat, i evidentment jo he anat moltes vegades a la Diputació, i evidentment en aquells moments era molt dur ser alcalde. Jo veig ara la meva alcaldessa en el meu poble i, claro, toca, la reben, en fi, és una... Quan anàvem ell i jo, i tu t'estaves també ja, no? I Rafa, quan tenia, jo què sé, no mos feien, es rien, menys mal que no mos pegaven, es rien. Ara parlar de generacions. Probablement hauria estat bé que estiguera també la generació que inspira també el que altres generacions estem així, la generació de Fuster, que això sí que eren poquets, això sí que cabien en un autobús. I probablement, perquè ell i jo som del mateix any, hem anat a la mateixa classe, som amics, som cunyats i som de la mateixa generació. Però probablement hauria estat bonic que hauria estat aquella generació que les va passar la de Nicolau Primitiu, la de Fuster, i Nicolau deia això, treballar, persistir i esperar. Imagineu-se Nicolau Primitiu, que era de la generació, era més major que Fuster, imagineu-se si han tingut que treballar, si han tingut que persistir per a poder reeixir. I ara afortunadament estem ahí. Hi ha una cosa anòmala en este llibre, i com que som amics i cunyats m'agrada dir-la, vull dir, l'escriptor del llibre és ell, i en canvi pareix que l'hagi escrit jo. Este no és un llibre que ha escrit jo, este és un llibre que ha escrit Boro, entre altres. Enguany n'ha publicat crec que 3 més, o 5. Vull dir, és molt prolífic, molt treballador, ha publicat Fuster per a joves, ha publicat també una adaptació del Tirant lo Blanc en dibuixos de Manolo Boix magnífica, que vos la recomane, i també ha tingut temps d'escriure este llibre. Per tant, reivindicar també a Boro, que és el que escriu els dilluns en el Levante, la columna en valencià que es diu Columnes de paper. Cada dilluns escriu una columna on cada vegada estem més d'acord ell i jo, perquè des de la sana discrepància hem discrepat molt. Bé, el llibre com s'escriu? El llibre li l'encomanen i ell m'ho diu a mi si estaria disposat a fer un llibre. Ja havia hagut algun altre escriptor que m'havia dit: escriu tot el que te passe.
I jo per això intentava fer entrades al Facebook llargues per a que quedara, per si algun dia em decidia a escriure, perquè jo això de sistemàticament escriure, jo dic, bueno, jo pensava, perquè algú diu, allò del Facebook, ho fas llarg? Jo dic, sí, ho faig a posta llarg per si alguna vegada allò ho he de recuperar per fer un llibre. Afortunadament no ha sigut així i ho ha fet ell. El llibre és com és també per qui l'ha escrit. Qui l'ha escrit, mos coneguem als 9 anys en l'institut, anem a la mateixa classe, som amics, entra en política de la seva mà, ell és qui em capta a la política, qui em capta per al pesant. Jo, bueno, com era més jovenet o parava més jovenet, no, parava, o menys polititzat. Jo això ho contem també ahir. En Cou, a 16 anys, hi havia una part que estava més polititzada i una part que ens dedicàvem a la festa. Jo era el de la festa, el de fer fugina, jugar al truc, muntar una falla en l'institut, en fi, jo era dels festeros. Però també de la mà d'ell entra en política i per tant, i després acabem casant-nos amb 2 germanes i per tant hem sigut amics, hem militat junts i hem sigut cunyats. Per tant, tota una sèrie de complicitats que fan que hagi sigut molt còmode escriure el llibre. I també dir que la tecnologia ha ajudat. Ell m'enviava un WhatsApp, envia'm més material que no en tinc, jo agarrava el mòbil, gravava coses, li ho enviava per correu i no ens teníem ni que veure. Entre les coses també perquè ell ja sap massa com pensa jo i hem xerrat molt i hem dinat tots els dissabtes des de fa molts anys dinem junts o pràcticament tots. Per tant, dir això, el llibre no és un llibre com el de Jordi Sebastià, que l'ha escrit ell, sinó que és un llibre que l'escriu una persona i per tant, i això agarreu així, sempre que ho escriu també, evidentment, també la seva part de subjectivitat, però és un llibre on diríem que la part objectiva la posa ell conta fets i després hi ha tota una sèrie d'anècdotes on, d'alguna manera, com he viscut jo aquests fets. Quan es parla, jo què sé, de la política, o es parla de la repressió, o es parla de l'institut, o es parla de la vida en els carrers. I per tant, deliberadament jo era partidari, i ell també, afortunadament, d'incloure moltes anècdotes per a que el llibre es poguera llegir d'una manera, diríem, amable, que te'l pogueres llegir i que si podies contar una cosa en una anècdota que no escriure 15 pàgines d'això. I per tant, hem intentat que sigui un llibre amable de llegir i pel que es diuen, per la gent que se l'ha llegit, m'ho corroboren, que se llegir en dos vesprers, ja m'ho direu. Després, ho has dit tu, o ho ha dit Nico, este llibre s'escriu i estem així avui tots perquè, evidentment, no és una biografia que pugui interessar. La meva biografia és una biografia molt normal, i diríem que l'únic excepcional és que soc el primer diputat, tinc l'honor de ser el primer diputat valencianista a Madrid després de la mort de Franco. I per tant jo crec que això és el que fa que sigués una miqueta especial, tot i ser una persona normal. I per això, evidentment, en el llibre hi ha 2 escenaris, que un és Sueca, que podria ser Ontinyent, podria ser Albaida, podria ser Bocairent, podria ser Otos, podria ser Agullent. És a dir, un poble valencià dels anys 60, comptats pobles valencians, i la vida en aquests pobles valencians poc industrialitzats. El meu poble, l'agricultura tenia un paper preponderant i per tant, podria ser una biografia de molta de la gent que està a prop o s'acosta a mi. Haver-m'ho dit antes. I per això hi ha 2 àmbits. Un és l'àmbit de Sueca hasta que deixa de ser alcalde, i l'altre àmbit, evidentment, és Madrid.
ja dic, en moltes de les anècdotes i que han conformat la legislatura de majoria absoluta de Rajoy, perquè el llibre tenia que arribar i tindre un final. I el final va ser, jo crec que és un final premonitori, perquè a partir d'ahir jo crec que a Madrid la política s'ha acabat, va ser el final de la moció de censura fallida de Podem. Després han passat moltes coses. Jo crec que si al final farem una segona edició, evidentment, des de l'estiu, des d'abans de l'estiu, que és quan es discuteix la moció de censura, fins avui, mireu si han passat coses, mireu si han canviat coses i mireu si ha canviat el panorama polític espanyol. I per tant era important acabar el llibre i no podíem estar ara allarguem i allarguem fins a l'1 d'octubre. El llibre tenia que eixir i vam decidir que el final del llibre era la moció de censura. Jo sempre que presento el llibre dic que podia ser una història com de molta gent. Es podria dir, per exemple, jo diré només un nom, però apliqueu-se'l a molts. Rafa Portero en clau valenciana. M'imagino que ell degué de passar coses molt semblants a les que vaig passar jo fins a arribar a ser alcalde d'Ontinyent. Apliqueu-se'l. Julià Álvaro en clau valenciana. Jesús en clau valenciana. Vull dir, és una història que amb la diferència de l'edat però que es podia repetir. I d'alguna manera el que hem volgut reflectir és com un xiquet de poble acaba agafant postulats valencianistes. Jo vaig tenir la sort de néixer en el poble de Fuster i això a alguns ens va marcar, a ell el va marcar, a mi també. Altres també es va marcar Fuster, tot i no ser del poble de Fuster. Però quina és l'evolució d'una persona de poble fins que s'autoconvenç que fa falta un instrument que representa els interessos dels valencians? I això és, diríem, el llarg camí fins a donar-te'n. Jo contaré una anècdota i es contaré en el llibre, i serà l'única anècdota que contaré, si en voleu més, ahir n'hi ha un cabàs. En contaré alguna o probablement alguna altra. Jo note i recorde que n'hi havia un xicón d'Ontinyent. Jo als 14 anys m'envien a una universitat laboral en una beca. Jo ja feia 5è de batxiller i per tant no podia anar a Xest i m'envien a Alcalá de Henares. Allí me'n vaig en 14 anys, un xiquet. Allí passaves des de setembre fins que tornaves en Nadal, des de Nadal a Pasqua i de Pasqua a l'estiu, és a dir, passaves molt de temps allí. I clar, quan t'envien allí 14 anys, tu a qui primer busques són els que parlen igual que tu. I recorde que n'hi havia un que li diuen Beneito, de nom no me'n recordo ara com li diuen, però era Beneito, d'ací d'Ontinyent, un de Bocairent, que li diuen Calatayud, Miquel Calatayud, i 2 d'Alginet. I aquests 5 fem un quarto i allí en el quarto dormíem junts, parlàvem valencià. I recorde la primera vegada que algú de Madrid, concretament un de Vallecas, em va dir en mala folla, mos va dir en mala folla, que deixarem ja d'una puta vez de hablar en valenciano. Els molestava que fins i tot parlàrem en valencià en privat, quan no estàvem en la seva conversa. Bé, això és un colp i tu dius, bueno, jo soc diferent, me vaig sentir diferent i aquest dia vaig començar a sentir-me diferent i vaig començar a valencianitzar-me, diríem, políticament, instintivament. Això ho hem viscut els que hem tingut, bueno, la desgràcia, no diré desgràcia, perquè jo tampoc ho considero una desgràcia, però en fi, els que hem anat a la mili ho hem hagut de... és el mateix que hem hagut de patir o en alguns altres àmbits. I bé, i compta aquesta politització fins que arribem a assolir un diputat. I això és el llibre. Jo espero que el llibre vos agrade, espero que el gaudiu. A mi em diuen que es llig en 2 ratos, hi ha moltes anècdotes, els capítols són
curts perquè pugues llegir-te. Si tens son, dius només me queda una pàgina, m'acaba la pàgina i m'alarg. Per tant, són deliberadament curts i hi ha molts capítols i per tant això fa la lectura, diríem, més amable. I jo sempre dic una cosa del llibre. Jo estic content, evidentment, i si haguera de canviar alguna cosa, sempre ho dic en totes les presentacions, seria el capítol dedicat als Borbons, sobretot el segon Borbó que jo he conegut. El primer Borbó, el que és estar ahí, el que campechano, però no sabia ben bé qui érem nosaltres. Jo sempre ho dic. És una anècdota que fa gràcia, però la dic. Ell es pensava que com havíem anat en bicicleta i havíem anat en eco, algú li havia dit «Majestat, són verdes». I va dir, i quan arriba allí diu «López Bravo ya puso aquí placas solares en la zarzuela». I dic, això perquè no ho diu a mi. En canvi, el segon Borbó sí que me va donar la impressió de que estava més preparat, de que sabia qui era més de compromís, de sabia com havíem anat a les eleccions. En fi, me va preguntar molt més. L'altre hi havia majoria absoluta i tots parlaven de coses banals. L'altre sí que li interessava saber, perquè era la primera vegada que era rei i necessitava que es formara un govern i que deixara d'estar l'atenció posada en ell, que era qui havia de proposar. I per tant sí que preguntava molt més i parlarem molt més de política que no en son pare. Probablement, dic, no hauria sigut tan amable amb ell, probablement no haurà eixit. Vull dir, ens haurem pogut estalviar aquest capítol i no haurà passat res. Com ens hem estalviat, i això li ho dec a d'ell, alguns comentaris, diríem, molt punyents o molt, en fi, molt durs respecte d'algunes persones. I al final hem optat perquè fora un llibre més amable i no mal parlar de ningú, i sí ben parlar del projecte polític i del que hem aconseguit entre tots, perquè això ho hem aconseguit evidentment entre tots. Sense tots jo no estaria allà i per tant jo sé que avui se recordeu de la intervenció de Cantó. Jo quan faig la intervenció de Cantó estic recordant-me de tots els que esteu així, perquè dic, tots voldrien dir-li el que estic dient-li jo a Cantó en aquests moments. I per això tindrem ben clar que tu eres, en definitiva, el representant de tots aquells que estan en els pobles partint-se la cara per tu, apegant cartells per tu, defensant este moviment i intentant millorar la vida de les valencianes i els valencians. I això és el que compartim tots. Pues acabo de contar l'anècdota pas que no us compreu el llibre. És que, home, és graciosa i jo volia contar-la. Jo em desmaio, bueno, no em vaig desmaiar del tot, però en fi, em vaig marejar, me portaren a l'hospital, en l'hospital me va tocar Rajoy, a les 4 de l'esprà, jo crec que va passar això, era el dia del debat de l'estat de la nació, o sigui que el debat continuava, el debat de l'estat de la nació continuava per la vesprà, i recorde que dinant em va tocar Rajoy. I l'endemà de matí hi havia ple en les Corts, i algú, i Fabra, que podrà tindre alguna virtut, jo no en sé si en té alguna, però si no té, definitivament és que és graciós, i va voler fer una gracieta i li va dir a Morera, a ver si le va a pasar lo mismo, no se acalore tanto señor Morera, a ver si le va a pasar lo mismo que al señor Baldoví. I clar, això, i quan ho llegirem, toca per la vespre, jo ja havia eixit de l'hospital, estava allí en Madrid, en el pis, toca per la vespre i jo estava manejat, però com un allioli. I agarra el telèfon la meva dona i diu, diga, i ella diu, no, que el presidente quiere hablar con usted. I es fica, diu, pásamelo. I quan es fica, li va dir això, diu, ara li toques, després de lo que has dit esta matí, quina poca vergonya. Baldotín, Fabra! Si voleu fer alguna pregunta
i si no, directament el donem per acabat i anem a la cervesa. Bueno, si no en teniu cap, no, dona igual. Exacte, i si no és de la cervesa podem contar moltes anècdotes. Dir això, hem intentat... El que ha dit de Fuster és important també per a la política. És a dir, això no té res que veure en el llibre, però té que veure en el que ha dit ell. És important que t'entenguen el missatge que vols dir. A mi em paren, a banda de que la tele té la virtut de que te conega moltíssima gent, jo l'altre dia me vaig sorprendre ja de la potència que té la tele, és a dir, de 2.500 entrevistes hi havia una dada que era que 280 em coneixien. Sent el representant d'un partit valencià, vol dir que aproximadament un 12% de l'electorat espanyol te coneix. Per tant, està molt bé. I la importància que té de fer-te entendre. Jo, quan me porten molts periodistes, tots reconeixen, o tots me diuen això, diu, contestes a tot, però contestes a tot i s'entén el que vols dir, contestes clar. I jo crec que en política això està bé, que t'entenguen hasta qualsevol persona que estiga mirant el que això. És molt important que el missatge arribi, no només que és a la televisió, sinó que el missatge siga entenible. I això és el que jo he procurat, probablement per el meu defecte de ser mestre i per intentar que els xiquets entenguen conceptes per ells nous. Per això, potser, tinc aquest defecte d'intentar posar el nivell, jo no dic a baixar, però sí que els missatges se puguen entendre. I Fuster ja ho dia, jo crec que és magnífica la cita de Fuster, la primera obligació d'un escriptor és fer-se de llegir, és a dir, que no comences a llegir i que digues, hòstia, quants llibres ens hem deixat en les 3 o 4 primeres pàgines. Per això era important això, i per això, com estic parlant d'això, jo m'enrotlle d'una sirena entre una altra, per això en molts dels discursos que faig jo allí comencen, encara que tingués 2 minuts, amb una xicotiua història, amb un xicotiu acudit, perquè això fa que automàticament els periodistes capten l'atenció i els diputats callen. Jo ahir ne vaig fer una, ahir. Vaig dir Rafa Mayoral de Podemos. Estàvem parlant de la llei hipotecària, havia eixit Guindos a parlar, que em pareix que tindrà cara bassa el dilluns. Guindos havia eixit per parlar de la llei hipotecària i Podemos havia fet una esmena a la totalitat en un text alternatiu. I vaig dir Rafa Mayoral. Rafa Mayoral és crec que és dels anticapitalistes i és de l'escola de Vladimir Ilich, ix allí i xillava, i ho dia tot, tenia molta raó en totes les coses que va dir. Jo vaig llegir allí i vaig dir, voy a decir una cosa de Rafa Mayoral, si se me permite, yo digo, se podía haber dicho más bajo, pero no más claro. Això automàticament trenca el gel i fa que fins i tot des del PP, que estaven mirant el mòbil, comencen a fixar-se en tu. I això és important, sobretot també perquè després els periodistes puguen treure. Una pregunta que no em fareu, i en això acaba, ja no en conté cap més. Una pregunta que m'han fet moltíssimes vegades. Lo de l'estriptease, lo de treure el pa, lo de la samarreta, si això era una cosa que s'havia de fer o que no s'havia de fer. Ho hem contestat en algun lloc. Jo ho he hagut de contestar a molts periodistes quan me l'han fet. Jo dic, si jo no haguera fet això, tu estaries fent-me ara aquesta pregunta? No. Això toca fer-ho ara? No. Vull dir, ja hem situat la marca Compromís allí i no cal ara fer-se
aquest espai que costa tant de fer. Penseu que quan jo entro allí, 9 de trinca de diputat, un poll, en un grup mixt on hi havia 8 partits diferents, 8 partits diferents, que t'has de pegar colzades per a poder parlar, perquè tots no podem parlar en tots els punts. I jo era el gran dels xicotets, és a dir, dels que només ne teníem un, que érem 4 partits, jo era el més gran. Per tant, podia parlar una mica més que l'últim, que era el de Nova Canària, que tampoc tenia massa ganes de parlar, perquè la tia ja va eixir i efectivament té poques ganes de parlar, per lo que siga. I entonces t'havies de pegar colzades. Estava Esquerra Republicana en 3 diputats, estava Bildu en 7 diputats, estava el BNG en 2 diputats. Penseu com ha canviat la política, el BNG en 2 diputats, i n'hi havia un altre grup en 2 diputats també, no me'n recordo ara. Vull dir que t'havies de pegar colzades per a poder treure el cap. Sí, Nova Canària i Coalició Agrària que havien anat junts. Bé, doncs això, fer-te un lloc allí a Madrid per ajudar a que el projecte d'este país tiri avant. Perquè l'important, i no ho oblidem, és que seguim governant els nostres pobles i el nostre país en els pròxims 4 anys. Si no, la nostra feina se n'anirà en orri en poc de temps. Per tant, necessitem la intel·ligència, l'entusiasme, les ganes per a seguir governant, encara que és dur. Ja sé que és dur seguir governant els pobles, ja ho dic per experiència, però necessitem governar els nostres pobles i sobretot governar el nostre país, i en això crec que ho compartim tots els que estem així. Moltes gràcies, no peguem més la vara. El mèrit, o un dels que té més mèrits en aquest llibre, és l'editor, perquè ni Baldo ni jo pensàvem en cap moment que anàvem a encomanar-nos una cosa així. I a mi, quan m'encomanaren de fer un llibre sobre Baldo, no em vaig quedar estranyat, perquè ell té més mèrit del que es pensa que té. Perquè una cosa és... Ell sempre diu que estava en un moment adequat quan tocava, no? Però no solament és estar en un moment adequat, després és fer-se visible, perquè haver pogut anar a Madrid i passar desapercebut. I ell ha sabut singularitzar-se i ha sabut estar allà, que sí que té més mèrit del que es pensa ell. De totes maneres, jo vaig quedar parat un poc de dir com faig això, no? I com a escriptor que vull ser, m'ho vaig plantejar com un repte i dic, vaig a fer el llibre com siga. I el primer que vaig pensar va ser en aquest poema que em permeteu que llisca de Miquel Martí i Pol. Diu: ara mateix em figo aquesta agulla amb el fil d'un propòsit que no dic i em poso a pedaçar. Cap dels prodigis que anunciaven dramaturgs insignes no s'ha complert i els anys passen de pressa, de res a poc, i sempre amb el vent de cara. Quin llarg camí d'angoixa i de silencis. I som on som, més val saber-ho i dir-ho, i assentar els peus en terra i proclamar-nos hereus d'un temps de dubtes i renúncies, en què el soroll ofeguen les paraules i amb molts miralls mig estrafem la vida. De res no es val l'enyora o la complanta, ni el toc de displicent melanconia que es posem per jersei o per corbata quan sortim al carrer. Tenim apenes el que tenim i prou, l'espai d'història concreta que ens pertoca i un minúscul territori per viure-la. Posem-nos dempeus altra vegada i que se senti la veu de tots solemnement i clara. Cridem qui som i que tothom ho escolti, com bonament li plague, i via fora que tot està per fer i tot és possible. I això és el que me vaig plantejar, el que diu este poema és el que havia de fer, és a dir, contar el moment històric, el petit moment històric que us toca viure en el petit territori en què vivim, no? I des d'aquest punt de vista, el llibre té, podríem dir, 3 parts. La part de formació d'una persona que naix en l'any 58 en ple franquisme a Sueca, però com bé ha dit Baldo, podia ser en qualsevol moment, i com es forma, no? La part, podríem dir, la tercera part, com a regidor, com a polític local,
i una tercera part que és ja la part de Madrid com a diputat. Doncs això des del principi vaig veure que havia de ser així i vos explicaré per què. Perquè pensava que la gent de les noves generacions havia de conèixer d'on venim. Vull dir, com vam començar nosaltres, no? I aquesta primera part per a mi va ser molt senzilla, perquè Baldo i jo ens coneguem des dels 9 anys, vull dir, a les 9 anys aterrissàrem al mateix institut, a la mateixa aula, i a més aterrissàrem d'una manera totalment diferent com se va avui a un institut, que això jo crec que és important, perquè ja ho conto jo també. Vull dir, jo vivia a Fortaleny, que és un poble... Baixadeu, que és molt bona veu. Vale, que és un poble que està a 2 quilòmetres de Sueca, no havia estat a Sueca mai, que és un poble de 30.000 habitants, i mon pare me diu, vés-te'n a l'institut. Això pareix que sigui de cachondeo, però això avui és impossible, perquè les que sou pares ja sabeu com crieu els fills, no? En tot peu, no? I a Baldo li va dir el mateix son pare, això ho hem parlat, o que conta, i és que son pare va dir, agarra la bicicleta i vés-te'n a l'institut. Ell sabia on estava, jo no, però és igual, jo vaig preguntar i tampoc ho sabies on estava. Però no, és que estava a les afores, no estava... Jo que estic allí, des dels 9 anys que estic allí. Si no passa res, el dia 25 d'abril acaba. 10 anys. Bé, era fàcil contar aquesta part perquè la compartim, els dos, no? I compartim un campament a la Falange que conté i compartim sobretot la transició política des d'una professora que venia allí i ens explicava el cop d'estat de Xile en directe, vull dir, perquè nosaltres quan estàvem, no sé, en sisè, crec que era, és quan es produïa el cop d'estat de Pinochet i la professora deixà a part el llibre de text i es dedicà a contar-nos en directe la història real del que estava passant. I també van tindre allí de directora Miguel Ángel Conejero, que està com una cabra, està perquè el tancaet, que va fer coses molt bones, com per exemple portar a Lluís Llach, a Pi de la Serra i tal, però al mateix temps estava com una cabra i s'enfadava per tonteries. Després, la part de Sueca l'ha fet Junts, també la part política, perquè militàvem en un partit que suposa que coneixeu, que era el Partit Socialista d'Alliberament Nacional, que jo reivindique molt el paper que va fer en la transició, perquè ara és molt fàcil dir que això era una cosa radical, però en aquell moment era l'únic partit que existia. Teniu que tindre en compte que el bloc no existia, és que fundaren el bloc entre tants Josep Lluís Blasco, que ve del Pesant, i molta gent que ve d'allí, i va ser l'únic partit que plantejava el tema nacional al País Valencià. El primer partit que plantejava el tema de l'Estatut d'Autonomia al País Basc. Jo encara recorde anar a Prada pels anys 70 a la Universitat Catalana d'Estiu i allí estar Valerià Miralles representant al Partit Comunista i ell tindre que dir que nosaltres no teníem dret a l'Estatut d'Autonomia perquè no estava acordat. Això és una història que cal que la gent jove la sàpia, que no era tan fàcil. Vull dir, el País Valencià ja l'oposició no es plantejava que tinguera un estatut d'autonomia i ahir el paper de la campanya que va fer el SAN en aquell moment va ser molt important. Després, vull dir, jo sempre, i Baldo això ho sap, que jo sempre no he cregut en esglésies, no he cregut mai que els partits polítics són esglésies, i en això m'agrada el que ha dit l'Àgueda, perquè jo penso que els partits polítics són instruments i en cada moment toca agafar un instrument. Vull dir, n'hi ha moments que toca agarrar un enxà per fer una feina i n'hi ha moments que toca un llegó. I perdoneu-me, però si el vostre partit no haurà fet la transformació que ha fet, doncs possiblement avui no, vull dir, que estaria replegant les de terra o en la travessia del desert, no ho sé. Però això seria parlar i cada un pensarà com voldrà, però jo penso això, que els partits no són esglésies, sinó que són instruments que serveixen per a transformar la realitat. Bé, seguint en el llibre, la part de Sueca, ho direm, ahir precisament me vaig trobar el primer alcalde de la transició, que era del Partit Comunista, Jaume Lloret. Quan nosaltres arribem a les primeres eleccions democràtiques a Sueca, teníem una organització molt important de moltíssima gent. Possiblement érem el partit que més militants tenia,
però tots érem excessivament joves, tan excessivament joves que no trobàvem a ningú que volguera encapçalar una llista i no poguérem fer llista. Aleshores mos dividirem en dos, no? Un recolzaren l'alcalde comunista, com per exemple Baldo, i ahir va ser la nostra primera discrepància perquè jo vaig recolzar a una persona que estava en el Partit Socialista però era un trotskista infiltrat que li guanyà un congrés a Felipe González, poca broma, i després va eixir de diputat provincial en aquestes eleccions i després ho va abandonar, se'n va anar sense res a casa, sense res, després va aprovar les oposicions després i va fundar un partit que es diu el POSI, no? Jo ja no vaig anar tan lluny, jo simplement vaig limitar a recolzar-me en aquestes eleccions que va... Bueno, però vaig trobar, ahir o després ahir, l'alcalde suec, que jo avui dia sembla que tinc més amistat en que Baldo, malgrat que ell el recolzar, no? Jo no, dos vegades. I me va agradar, no està bé que ho diga jo, però com ho diu jo ho dic, que li va agradar molt que el llibre era molt digne en la manera en què contava la transició política, no només al País Valencià, sinó a Sueca. Jo estic especialment content d'aquesta part, perquè a banda de que jo tinc memòria, he hagut d'investigar i de mirar algun paper o el que siga. I després la tercera part és fonamental, no? I jo crec que se resumeix en el tema de que una xiqueta diu, mira, a mon pare li ha costat tota la vida arribar així el dia que Baldo va ser diputat i jo la primera va acertar. Això és un motiu d'alegria, de veure que elecció darrere elecció no te menges una rosca, no trau representació i una xiqueta de 18 o 19 anys a la primera l'acerta. I això, i al mateix temps els altres que diuen això, que tota la vida... I per això jo crec que és tan important el fet que Baldo hagi arribat a Madrid, no solament l'haver arribat, sinó de la manera que ha arribat i com s'ha sabut singularitzar i com s'ha sabut fer-se visible. Perquè diputats valencians a Madrid sempre han hagut. Un fum de diputats valencians, però quants coneguem, no? Però no només pel fet de no ser dels partits tradicional, sinó perquè és que potser haver sigut un altre de compromís i no haver sabut singularitzar-se, no? I això jo crec que és mèrit d'ell i cal admetre-ho. Després, respecte al llibre, jo tenia un propòsit que va ensenyar el meu mestre, que és Joan Fuster, que és, si vols ser escriptor, la primera obligació és fer-te llegir. És a dir, i és que me conegueu per els articles de Levante o el que siga, sabeu que jo intento fer les coses de la manera més senzilla que n'hi ha, que és la més difícil de fer. I per altra banda també Baldo d'una manera o altra ho ha dit, el buscar les anècdotes. Se pot fer assaig, per exemple, de la repressió que hem patit i del paper de l'Església, que era fonamental. Però això nosaltres ho hem resolt en una simple anècdota que m'ha de contar Baldo. Que jo també l'he viscuda, vull dir, té raó, ja està. I en aquesta anècdota contem la repressió. I era, per exemple, quan estava jugant en el carrer, el que siga, futbol, la pilota o el que siga, i passava un retorn, una pandroga de dalt a baix en la sotaneixa que portava, que ara ho mires bé i és una bragueta que li arribava del coll als peus, i tenies que deixar de jugar i besar-li la mà en tot el fàstic que el donava, no? Aleshores, contant només aquesta anècdota, ja no fa falta fer assaig ni explicar què collons passava en la religió en aquesta època. O, per exemple, l'anècdota, que ja ho llegireu, que quan ell fa la primera intervenció en el Parlament, que Rita anà cara a ell, o quan es va desfallir en el Congrés i això no la sabeu, això no vos la conte perquè vull que us compreu el llibre, que Camps era Camps? No, era Fabra, que Fabra li telefona a la dona i el que va dir la dona a Fabra, diu, ara toques, cabró, ara, després del que estàs. La dona li va fer un repasset d'això. Doncs això, la idea era això, vull dir, això no vol dir que el llibre no tingui serietat, però
es tractava de fer-lo, bueno, jo crec, segons diu la gent que ho hem aconseguit, de fer-lo visible. I sobretot procurar que aparegueren les dues veus, no? La meva veu, que parla en tercera persona, no? Com si un narrador omniscient, no des que ho saben tot, però sí que és un narrador extern, per dir-ho d'alguna manera, i després quan Baldo introdueix la seva veu ho fa en primera persona, perquè jo crec que era necessari que apareguera la seva subjectivitat.